Aquesta taula és tu fill farà una obra de teatre. Preparat una obra de teatre que pretaré jo. Esperé que la guardi. Hi havia una vegada una mama cabra que vivia amb les 3 filles cabrites. Filles meves. Un dia la mare cabra havia d'anar a comprar. Filles meves, he d'anar a comprar. No obriu la porta a ningú. Tranquil·la, mama. Molt de compte amb jo. Tranquil·la, mama. Així la mare cabra ha anat a comprar tranquil·la. El lloc que estava atent va aprofitar que la mama marxava per picar la fusta. Qui és? Soc la vostra mare. Sabia si la puntata per ficar la porta. No. Tu no eres la nostra mare. El llop va marxar molt enfadat i de seguida va tenir una idea. S'hi va posar farina en les botes. I va tornar a picar la porta de la... I va tornar a picar a la porta de les 7 cabretes. Qui és? Soc la vostra mare, obriu-me la porta. Ara, ensenyes la puntata per ficar la porta. Sí, eres una mare. Escolta, ràpido, chico. El llop va entrar ràpidament. Ajuda! Van entrar totes les cabretes menys una, que estava amagat al rellotge. Quan va acabar, s'hi va dormir a sota un arbre. Quan va arribar la mare cabra, I les meves filles? en aquell moment va sortir la cabreta petita del rellotge. Què ha passat, Pedro? Ningú s'ha menjat la meva germana. Anem a buscar jo. La cabreta i la seva mare van a buscar fill i tisores i van anar a buscar llop. I així quan va obrir la mama cabra van sortir les 6 cabretes saltant i corrent. Quan va acabar es van abraçar i es va aixecar a l'aigua i se'n va caure a l'aigua.